expressar la nostra benvinguda, la nostra satisfacció per tenir avui entre nosaltres a Maite Fandos com a tinent d'alcalde d'una àrea amplíssima de l'Ajuntament de la nostra ciutat, i a més doncs, de tenir entre nosaltres una persona propera a les entitats socials. Per fer bones decisions polítiques es necessita una qualitat que, al meu entendre, Maite té: l'empatia, la capacitat d'entendre i posar-se a la pell dels altres. L'empatia, com saps bé, Maite, és bàsica per la qualitat de la representació democràtica. La capacitat d'escoltar i de diàleg amb tothom és una altra característica del saber fer de la Maite. Nosaltres volem començar a parlar a partir d'ara de que, escolteu, això dels serveis socials, això de la despesa social, no es pot continuar veient com una despesa. Això és creació de riquesa. I això ho sabeu molts de vosaltres. Molts de vosaltres teniu, bueno, aquí estem en una casa que es pot veure clarament quanta gent hi treballa. És a dir, això, tot el que està al voltant dels serveis socials i de la despesa social, avui dia és promoció econòmica també. I també és una aposta social. Perquè tot allò que nosaltres gastem en serveis socials vol dir que creem també llocs de treball. Jo crec que també hem de començar a parlar doncs, dels temes socials com a creació de riquesa. Creiem que el que és important és que els grans contractes també tinguin clàusules socials i que també a l'hora de puntuar doncs, com es fan les adjudicacions es puntuïn també amb criteris de qualitat i no només de què costa. Us hem de dir perquè nosaltres ens hem trobat, jo soc pel càrrec em toca ser presidenta d'alguns concursos, algunes no sé com es diu, juntes, no sé com es diu això dels concursos, i com es diu, taules de contractació, això, taules de contractació, i clar, el sentit comú et diu que és estrany que una persona que en el nivell qualitatiu, una persona no, una empresa o la persona que es presenta, que té zero en el nivell qualitatiu, pugui després accedir perquè ha presentat l'oferta més econòmica. Estem parlant d'atenció a persones, estem parlant d'un tema que la qualitat ha de tenir molt més valor. I per tant nosaltres estem ja mirant de fer-ho. Això us hem de dir que no és fàcil perquè hi ha tot un tema de normatives que hem de revisar, però amb això l'Àngel Miret, que tinc la sort que a més en sap molt, doncs ho estem mirant i la veritat és que nosaltres estem mirant que això passi, que hi hagi un mínim de qualitat. Si tu no passes aquests punts de qualitat ja no puguis passar al següent punt, perquè això no és una subhasta. Estem parlant d'atendre a persones i per tant la gent que els atengui doncs han de fer-ho amb qualitat.